Fins a mitjans del segle XX, va perviure intacte a Ontinyent un sistema de regadiu d'arrels andalusines que proveïa d'aigua a una de les terres més fèrtils de l'interior de les comarques valencianes. De les 7.000 fanecades d'horta d'antany, avui en queden 3.000, i moltes estan en desús. La visió de la terra va anar canviant amb el temps. Els bancals, que abans es miraven com un espai productiu on fer créixer tomàques o naps, es van mirar com a parcel·les per a construir noves vivendes o per a crear polígons. És el que portaven els temps de creixement. I poquet a poquet, sense adonar-se'n, vam anar perdent part d'un dels nostres patrimonis, l'horta d'Ontinyent. Així ho explica el sequier major d'Ontinyent. Estàvem parlant de 7.000 no sé quantes fanecades. Però ara en tenim 3.000, estem per menys de 300 hectàrees, tenim ara. Després n'hi havia el mateix ahir, perquè ahir la moto n'hi havia 4, i anava el de la vila cap allà i estos altres tres cap ací. El de la vila anava pues, a lo que és ara l'hospital, allò també tenia el seu hort, on juguen els crios, això encara ho he vist jo plantant hortalisses i tal, regant-ho en aigua del rec. I clar, i evidentment, pues, tot el que és el barri Sant Josep i tot això han sigut altres, que conforme ha anat eixamplant-se el poble, pues, l'horta ha anat cedint l'espai. Però estem, clar, tot això és tot edificat amb de lo que era el sistema. I el que és el polígon industrial està també en l'horta. Sí, sí, són eixes terres les que s'han perdut de regadiu, sí. A finals de l'any 2008, des de la Colla Ecologista de l'Arrel, va sorgir la idea de tornar a donar vida als espais tradicionals d'horta sobrevivents a l'expansió urbana i industrial. L'objectiu era recuperar bancals d'horta pròxims al nucli urbà, amb aigua de rec, per tal de ser aprofitats per persones d'Ontinyent sense accés a la terra. David Gironès va ser el promotor de la iniciativa i l'encarregat de començar a buscar terres per al projecte. Els propietaris de bancals, en un principi, són escèptics. És a dir, no dius... Jo deixo la meva terra per a que la planti un altre, però quan ja expliques la idea, sí que és veritat que no van tindre cap problema i els constructors a les quals pertanyen aquestes terres no van tindre cap tipus d'impediment en cedir-nos la terra de forma temporal fins que ells necessiten construir. I en l'any 2009 és quan comencem en aquests primers bancals a tindre usuaris d'horta, d'autoconsum. El perfil de persones que treballen en el projecte de l'Arrel i en bancals veïns que tenim, que no pertanyen a la Colla Ecologista, però que també estan seguint més o menys el mateix model, jo diria que és molt variat. A vegades la concepció que es té d'aquests projectes és que ve gent que no té res que fer i que ve així perquè no té una altra cosa que fer, no. N'hi ha de tot. N'hi ha persones que evidentment s'han quedat en l'atur i venen perquè tenen temps i ara trauen un rendiment tant a nivell de producció com terapèutic. Passen el temps i mentre estan així no estan pensant en altres coses. Per una banda, sí. També hi ha parelles joves que tenen un rato de temps i volen que la seva filla, el seu fill o els seus fills pues, coneguen un poc més la terra. I li venen els caps de setmana i li dediquen pues, una horeta, dues horetes, les xiques juguen, estan així. També tenim la persona de 25-30 anys que té unes idees diferents a les estàndard i preferís cultivar-se les seues albergines perquè ho porta, diguem-ne, en la seva forma de pensar i de viure. També tenim persones que estan jubilades i que ara tenen temps i que amb una xicoteta parcel·la dediquen un poc de temps i tenen temps per a fer moltes altres coses, perquè un jubilat té molta feina avui dia. No? És a dir, n'hi ha de tot. També hi ha persones que han vingut de fora d'Ontinyent i que així estan trobant una forma d'integrar-se en Ontinyent. Perquè almenys jo considero, no sé si és un poc atrevit, però que les persones que no xafen la terra i no la toquin, no saben com és, no poden estimar-la mai. A la zona de la Fira d'Ontinyent, tradicionalment d'Horta, va arrencar el primer hort comunitari impulsat per la Colla Ecologista de l'Arrel l'any 2009. En ell, cadascú té una o diverses parcel·les que cuida a nivell particular o familiar. L'èxit de la idea ha fet que fins i tot hagin sorgit a la zona iniciatives de lloguer de parcel·les de privat a privat. Maria Guachamín, d'Equador, pionera a l'hort de la Fira, recorda els seus inicis al projecte. Una chica de Ecuador me dijo, están dando terrenitos los de ecología. Entonces, todo es ecológico y dije, pues me voy a hacerme anotar. Pues me hice anotar con David y David dijo, ¿quieres tomar la tierra?
para mi sobrino, mi hermana, pero casi más me encanta estar yo aquí. Y hemos puesto aquí la huerta porque a comer algo sano y natural y que tenga el sabor a lo que es. Porque en mi país vivíamos de esto, las patatas. En el invierno no comprábamos ni patatas ni cebolla, todo se guardaba y por el invierno. Y en el mismo jardín se sembraba todo, tomates, patatas, pimiento, cebolla. Y las habas son mucho más bonitas, más grandes, más largas, que de mi país son pequeñas y aquí son, que tienen 9 habitas. Entonces, ¿para qué? Aquí hay de todo. Y la gente súper bien. Hay de todos los países, de ecuatorianos, de Marruecos, rumanos también, españoles, hay de todo. ¿Qué es lo que te aporta de venir aquí? Deporte, estoy, mientras no sale nada de trabajo, pues estoy aquí dedicada a mi campo, sacando legumbres para casa. A mí me gusta y a mi marido también. Me gusta, me he criado con esto. El projecte d'Horts Urbans naix amb la idea de que siga un projecte d'autoconsum dins de la possibilitat que siga ecològic i que sobretot també servisca a les persones per a apropar-se més al territori en el qual viu, intentar que siga també un poc terapèutic, un poc, i al mateix temps que siga una recuperació mínima, però poquet a poquet, de l'horto. La consolidació de l'hort urbà de la Fira va fer plantejar la possibilitat d'ampliar el projecte cap allà on ho permetera el sistema tradicional de sequiatge. En l'actualitat, les zones d'horta queden marcades principalment en la partida del Pla, la partida de l'Almaig, la partida de la Canal i en la partida del Llombo. Precisament en aquesta zona va sorgir un altre hort urbà de la mà de la Colla Ecologista L'Arrel i l'Ajuntament d'Ontinyent en uns terrenys destinats a zona verda. Jo soc José Miguel Bello Quinza, ja pot ser de principi, jo estic dient inaugurós. I el tal Joan Toró, el promotor de tot això, va dir que anava a fer-se això, i tio, jo vaig dir que sí, que jo vindria a provar-hi, i si hi ha un ambient, quedaria o no quedaria. Al contrari, assistim molt a gust i tot que dure. Jo vaig veure si estic parat, ja amb massa anys, dos dies, bon part de 3 anys, i així són 3 dies només, per anar a distrar, passa un molt bon rato per acompanyar, molt, perquè massa bona, i bé, estic molt a gust. De moment, jo volia, per suport, volia trobar feina i deixar-me-ho. Però jo, això m'interessa, perquè m'interessa més la feina, buscar-me la vida. Però de moment, jo ja tinc 51 anys, ho veig molt fotut en la possibilitat de trobar feina, però em vaig perdre l'esperança. L'hort social del Raboser no és només un espai de cultiu per a l'autoconsum, sinó un lloc on es pretén que el contacte amb la terra contribuïsca al benestar integral de les persones que treballen als bancals. Rafa Sánchez, coordinador de l'hort social de l'Ajuntament d'Ontinyent del Raboser, n'explica el funcionament. Em van presentar una idea, una proposta, que no era més que això, el projecte este de l'hort social, i li vaig veure encant i a la vegada personalment a mi pues, també trobava aquest temps que teníem prou buit, pues, ocupar-lo en algun menester i de profit per al col·lectiu i la gent que m'envolta i estem així tots en companyia. Esto empezó que era cosa de 2 anys y yo vine personalmente a quedarme un trocito para llevarlo, pero vi de que era con un fin de ayudar a varias personas que tenían problemas y me gustó el proyecto y me involucré también con ellos. Y ahora, aparte de estar aquí en lo mío, estoy ayudándole también en lo otro, en lo suyo. Van vindre, teníem tot el que és la xarxa o els canals de reg, les séquies, estaven prou deixades i damunt el recurs
tan bàsic com és l'aigua, ens llançava pedra. Teníem fugues d'aigua per ací, per allà, és a dir, els sequiots estaven en un tractament, en un estat desastrós. Entonces van tindre que buscar diners, veure d'on tenim diners per al material, perquè la mà d'obra ha sigut tota nostra. A més, així, parar a seguir, i té tot en terra, dos passant, i Rafael i Emilio té una xicotia idea de l'obra, i anem obrant, eren oficials, fent d'oficials. I van de peons ajudant-los. Hem començat, van començar a canviar tot el que és el sequioig i ho hem fet ben fet. Compartiments, formigó, per a que, en certa manera, l'aigua no sigui un malbé, és de llançar pedres. I fi, i van fer un cinc de pastarets, un cinc fi. I després, com no, és a dir, pastar tres dies així a la setmana i alguns altres ratos, evidentment necessitem una mínima infraestructura en quant a una barraca per les eines de treball, per poder-se canviar, si plou, poder-te retirar. El treball a un hort comunitari no només implica el treball a la pròpia parcel·la, sinó també tasques comunes que contribueixen a la millora de l'hort i a les comoditats. El bancal va convertint-se, a poc, també en una segona casa. I després, la sorpresa nostra és que d'un temps així s'ha ampliat un poc la idea del projecte en quant que s'han incorporat dones al projecte. A mi se me va cridar des de l'Ajuntament, concretament Anna, del Servei Social, i em va comentar aquest projecte que anaven a posar en marxa. Aleshores, la idea era implicar un grup de dones. I me vaig implicar en el projecte i assistir. Van dir, ja fa més de dos mesos, té tres dones. Diu, ui, mare, tres dones. Mal si acabem en líos, que va, al contrari. Millor que el manyà que teníem antes. Tenim un cap, li diuen Emilio, no? I entonces ell, o Rafael, mos diu... O sea, nosaltres li preguntem què és el que tenim que fer, què anem a fer el dia, i ell mos va ubicant, i nosaltres, pues, entonces, li fem cas. Normalment, com que ells porten ja un ritme de faena molt més estructurat que nosaltres, perquè nosaltres, clar, mos hem afegit, diguem, al vindre nosaltres se'ns ha cedit dos, tres taules més i en vez de dedicar-nos exclusivament les dones per una banda i els homes per una altra banda, cadascun en les seues taules de faena, ho hem fet en conjunt. És a dir, treballem tots, tot. És a dir, els homes i les dones treballem tot l'hort. El funcionament és que nos juntamos aquí tres veces a la setmana, como son los lunes, miércoles y viernes, entonces juntamos todo aquí y vamos planeando lo que se va a hacer el día siguiente, como por ejemplo o quitar hierba mala, o abonar el terreno, o ir a por basura, que tenemos un donante que nos da basura de estiércol de caballo, en fin, y de eso se trata. O si no, ya como estás ya así habituado, pues tú te poses también... Mentre n'hi ha algun esplai o algo, pues vaig a veure si n'hi ha broseta per llevar-ne i tu pues, vas ocupant els trossets del dia. És un passatemps molt bonic, a qui li agrada i que ho passa i se sap. A banda d'això, pues, treballem també entre nosaltres el bon companyerisme, l'educació, procurem també parlar correctament, no faltar-se, tindre bona relació, bon companyerisme, estar bé, a gust, i compartint un ratet, una estona, unes hores. Sí, a l'hora d'estar així, no és el fet de que vens a treballar el que el cultiva, o sigui, l'horto, no? Tu estàs així, com també vens a esmorzar, doncs pues, acompanyes, no? La gent, hi ha companyerisme, es portem molt bé, és una companyia molt agradable, i així vas fent-te i a més treballes més a gust. Es juntarse para que entre todos podamos hacer algo positivo y contarnos los problemas que podamos tener unos con otros y si intentar solucionarlos, tal cual que para ellos que para nosotros. Es una convivencia que tenemos que estar aquí día a día y tenemos que estar lo mejor posible. La compañía, mejor imposible.
si se m'entria a posta, igual no s'ha fet. La companyia és meravellosa. De fet, alguna vegada ha arribat a dir, a la meva germana i ma mare me pregunten que quasi que millor que sí en casa. De veritat que sí. I la companyia, gràcies a Déu, discutiu, discussions, a una molt de quan en quan, però res, insignificants, quasi que insignificants. Des que estem així, crec jo que pocs són els problemes que han hagut entre persones. Quan hi ha un problema és com fa 500 anys, per l'aigua. Qui li toca regar a un i o li toca regar a l'altre. Però això soluciona ben aigua. És feina nostra, d'Emilio Cortés i meua, el intentar no arribar a aquests extrems i resoldre els conflictes abans de. Evidentment estem avaluant abans, durant i després tota la moguda, tota la faena i també, com no, com es coneixem més o menys, doncs intentem posar en les tasques que comporta l'horta aquelles persones que realment es troben a gust en aquestes funcions, en aquesta, diguem, no sé si dir ja especialitat en la que ells es veuen immersos i que ho fan bé, és a dir, es defenen bé tot això. Aquí nosotros lo que procuramos que cada uno haga lo que mejor crea que hace y no podemos obligar a nadie a hacer esto si a lo mejor no le gusta o no puede. Y a lo mejor, no sé, uno se dedica a las plantas de flores, otro se dedica a regarlas, tenemos allí unas gallinas que otro se dedica a soltarlas un rato por la mañana. En fin, cada uno tiene que hacer lo que buenamente puede y le gusta. Porque así es como únicamente podrán venir aquí y se podrán quedar, porque si le van exigiendo cosas y cosas que no les gusta hacer, pues al final se cansa y se va. Tengo que decirte que en tres años pasa prou de gent así, es decir, no es un permanent, la gent ve, está una temporada, altres están permanent, però això diguéssim que és una experiència a curt plaç per als usuaris que venen, perquè després, doncs, per sort, doncs, es deixen faena o no els agrada i se'n van. Altres agafen altres projectes també de cara a lo que és la seva persona i el seu benestar, mitjançant els contactes i les gestions de serveis socials. En definitiva, jo crec que ha sigut i molt de profit per als usuaris d'aquest hort social, d'aquest horto, d'aquest projecte, perquè en certa manera tenen tres dies de la setmana ocupats en algun menester i més o menys doncs, tenen una seguida en el dia a dia. En concret, des de que jo estic ací, pues, som quatre xiquets, dos o tres xiquets, més la voluntària i Anna Campos. I el resto, bueno, es van incorporar també dos xics, i els altres ja són homes que ja estaven ací, no sé si n'hi hauran, pues, no sé si, què dir-te, 5 o 6. Bueno, más o menos, sí. Lo que pasa es que, claro, tienen también poco tiempo para poder venir, porque tienen chiquitos, tienen que ir a la escuela, aquí vienen poco tiempo, que me gustaría que vinieran más, que se integren más todavía, porque eso sería señal de que están a gusto aquí, aunque están a gusto, ¿sabes? Lo que pasa es que, ya te digo, les falta tiempo para poder venir aquí y estar todo el tiempo que ellas quisieran. Que es muy bonito, que saben de implicar y que tienen que venir los días que nos toco, si pueden más, porque como así puedes venir cuando también tú vulgues. Y de momento pues sí que estén fent, ¿no? El que pasa es que si no pueden per algo, per algún caso, pues no venim y esos hombres nos ayuden, pues anar mantindreu. Y de tant en tant com no, así no es tanca la porta a ningú. Tant com els que han estat molt de temps com els que han estat poc, i de tant en tant doncs, venen, estan uns dies per així, es distrauen, ens fem companyia, xerrem, en fi, que no sé si dir-ho, però a vegades l'hort social, l'horta, la faena, també fa de teràpia en tot aquest tipus de gent. És una experiència molt bonica, això, des de luego. És el que comentava, que a banda de la faena pròpiament dita de treballar una terra, està el companyerisme que es crea entre la gent. Hi ha molts valors que es treballen, no sols la terra, realment. I aporta, si té la sort d'aconseguir en gent
la companyia que tinc jo sí, meravellós. I he pensat en casa, passant el rato, o anar a ser al bar, o sempre anar a farejar, si em ve així, es distrau, trau producte per casa, si passa un bon rato... És enfortit, és enriquit, de certa manera és amb aquest gran temps lliure que tenen, o tenien, més útil i de profit, i de fet t'ho demostren i t'ho manifesten que estan a gust per tots els hàbits i els comportaments que estan tenint, que són prou bons. Que aunque no s'agrada, que ho intenten i poc a poc es anirà agradant, perquè és treballar a l'aire lliure i jo crec que el camp és agradar a tots. La gent, a més, se'n va a casa molt contenta i pot presumir que això que s'endú és una mena de trofeu del seu esforç que dia a dia fan així a la social. Gènere, home, et trobem més gustós, quasi que sí. O sea, lo que se coge es a repartir. Aquí no, ni se vende. En todo caso, a lo mejor se puede cambiar por otro producto del compañero. Que uno te da cuatro cebollas y tú le puedes dar, que te ha venido bien la cosecha de haba, le dar un copazo de haba. Vende res, por supuesto. A un familiar, una cocina, yo cocí meu. Y yo os doné y te contienes que están, vaya. Y me da la compra seu, si ho mengen. Y estic encantadísima. Encantadísima de com es treballa i com la gent va adquirint coneixements sense adonar-se'n, és a dir, el dia a dia sense adonar-se. I de fet, no sé, jo no sé si presumir d'algo de tot això, però en 3 anys i que la cosa vagi com va, que va prou bé, considero que la cosa ha consolidat. I de fet, és d'agrair també el suport i l'empenta del Departament Social de l'Ajuntament d'Ontinyent. Perquè sense això, doncs, això seria una altra cosa, potser, o no estaria. Un dels trets comuns de tots els horts urbans impulsats de la colla ecologista L'Arrel ha estat fomentar l'autoconsum i l'autoabastiment de productes locals cultivats en ecològic. La recuperació de les tècniques de cultiu lliures de pesticides i adobs químics ha estat un procés pacient, però que està donant bons fruits a tots els horts urbans i aportant un aprenentatge als usuaris. Aquí David nos ha hecho la proyección de que tenemos que ser todo ecológico. Pues no, en mi casa también hemos tenido, pero no he hecho esto. Y es muy bueno porque nos salen cosas muy ricas y del campo natural es mejor. La idea de que dels cultius que naix en un principi és que siguin ecològics. Sempre pensant que les persones que van a dur a terme són conscients de que el cultiu ecològic va millorar la seva salut i també la salut de la terra, perquè hem de pensar que una taula o dos taules, si tu les plantes tots els anys amb pesticides, arribarà un moment en què la taula, per molt que tu vulguis, no va donar-te la producció que en un principi el donava. En mi caso, bueno, habrá gente que tendrá más experiencia, por ejemplo, a lo mejor Ramón y tal, pero yo en mi caso, como no sabes de cuál es la temporada, a lo mejor vas aprendiendo, pues siempre vas conociendo algo nuevo y la planta y todo esto. No, no es difícil, no es difícil, nada es difícil, es todo cogerle ganas, de empeño y quererles también a las plantas, ¿no? Y eso. Así la majoria som, diguem, gent d'indústria. I entonces la veritat és lo que uno ha de presa mirant a este, mirant a l'altre, és errors que han tingut, que són la majoria de voltes són tot errors, perquè no tenim molta idea de com es fan les coses i a voltes les plantem d'una manera i resulta que no és així o no és el temps i coses, fracassos que al final pues a l'any van venint i dius, pues l'any que ve, a veure si no em passa això, mos passa una altra cosa. Les persones, els usuaris, en general, tenen falta de coneixement sobre el tema i poquet a poquet alguns han anat formant-se. Gràcies, per exemple, actualment el president de la colla ecologista L'Arrel està fent una sèrie de cursos junt a altres companys de la colla que ja portem 3 anys, no?, en el que van fent cursos sobre agricultura ecològica, mètodes de plantació, de femar, de podar oliveres, en fi. I consells, entre uns i altres, també anem aconsellant-se en quant a quina tècnica o quina manera de cultiu
cultivar això, allò, quins productes, perquè així gastem tot ecològic. De fet, hem anat als cursos d'agricultura ecològica que l'Institut Valencià d'Agricultura ens va fer. Nosaltres, de fet, així, mai vaig gastar jo una vegada, després de les brosses, m'ho autoritzen molts diners, però brosses de 20 o més. Jo a Rafael li vaig dir, che, te tiene herbicida, i en Pau, no, impossible, impossible. Així és tot ecològic, per tant, que millor. D'entrar no estem capacitats legalment a utilitzar productes d'aquesta línia. Damunt no ens interessa, per la salut pròpia dels usuaris, del terreny i del medi ambient. Això és xicotet, no és un lloc gran, aleshores no necessitem una maquinària excessivament gran, es fa molt tot manualment, tot en ferramentes manuals. És a dir, nosaltres tenim clar, fins i tot el compost l'elaborem. Així no fem fogueretes ni cremem res de restes d'agrícoles. Així anem tot al sistema de compost. Tenim el nostre sector o zona on aboquem totes les restes d'agricultura i allí allò va podrint-se i després això va al subsol per a, en certa manera, donar nutrient al terreny. I després pues, collim bons pepinos i bones albergines, claro. Val la pena que siga ecològica, perquè el mig és una tomata i el gust que fa és molt diferent als altres que porten tota classe d'ingredients químics, igual com els pepinos. I això per un costat, i per l'altra cosa, pues, mos han ensenyat, diguem, l'arrel i en altres persones, que n'hi ha productes que són ecològics que es aconsegueixen del terreno. I s'apunta molta gent, poquet a poquet. Nosaltres sabem que és un procés llarg, també hi ha que canviar les cadenes, no? Perquè quan tu vas a una tenda a dir, mira, és que tinc problemes en el purgó, el primer que fan és donar-te un pesticida. També s'ha de canviar aquesta forma de pensar de les persones que estan allí venent, que informen, que siguin coneixedors dels productes. L'any 2011 es va obrir un nou hort urbà amb la intermediació de la regidoria de Medi Ambient, que habitualment facilita el contacte entre propietaris i l'arrel. Aquest cop, els terrenys triats estaven a prop de la piscina coberta i es nodrien de gent procedent d'altres horts, ja amb una xicoteta d'experiència, i amb altres nouvinguts al projecte. La gran dedicació a aquest hort urbà per part dels usuaris ha convertit avui en dia aquest espai en gairebé un jardí d'hortalisses. Malgrat que ja han passat diversos anys, encara recorden com van començar en el projecte. Pues el projecte dels horts em vaig enterar perquè Miguel té alguna amistat en l'arrel. Vam dir, va, anem a fer un hort ahí en el Llombo. I entonces, com jo estic jubilat, pues, en fi, sempre m'ha tirat un poc a la terra, no he pogut mai tindre ni caseta ni res, i era una forma d'eixir, o sea, de tindre un poquiu de terreta per a treballar, no per a passar el temps, sinó per a implicar-me en la llavor del camp. Jo m'agrada estar en el camp, lliure, i això era una activitat que a mi sempre m'ha arrastrat un poquet. I ara que estic jubilat pues, i la puc fer, pues, la faig. Un treballador que tinguin que fer aquesta feina per un patrón, así que vens y fas la feina que tens que fer un poc i diu, bueno, pues si no has fet prou, te va, altre gote. Así vinc, faig un poquet, després xerra els companyeros i ho passem molt bé. Pues así es, señor. La majoria som ja gent ja que està retirada i joves n'hi ha poquet, dos o tres joves n'hi ha, però la majoria ja és gent retirada. Cada un té de signar un tros i ahir pues, ell planta el que creu convenient. L'únic que n'hi ha, diguem que estem organitzats un poquet és diguem, en el que és la rega, perquè la rega sí que n'hi ha dos o tres dies per no gastar tanta aigua des de que ve la sèquia d'ací i entonces reguem dos dies a la setmana o tres, però tots junts. N'hi ha que netejar la sèquia, doncs entre tots es neteja la sèquia. I si algú no l'ha feta, doncs deixa el seu terme per dir
no has vingut, després la fa igual, això està clar. Però això té que estar tot sempre ben net. I les séquies, cada un, el seu tros, però on passa l'aigua, de cadascú, pues, se'n neteja. Però el que és comunitari s'ha de fer entre tots. Entonces, s'organitzem per ajudar-se uns als altres. I l'assistència és prou, perquè si Claret és el dia que un o quatre no ve així, i es donia gent que ve pel matí per l'esprà. Jo només de vindre i veure les plantes, com van de boniques i tal, disfrutar. És només la il·lusió de veure el teu plantat, veure com creix i en fi, i arribar a casa i a les filles i això, mira, això és del papà, això és... Saps? O sigui, això és una de les motivacions més grans que n'hi ha en, o sigui, en este trosset. Perquè així, si comptes les hores i els diners que gastes, no guanyes ni un duro, però la satisfacció d'estar així i collir una tomata o un pepino, pues, és l'únic que queda. Jo, des dels 3 anys que estic així, estic més jove que antes. És de veres, eh? La dona diu, i que estàs ahí, estàs una mona. Perquè és de veres, quan t'has llegit, perquè totes les persones s'alcen un dia al millor, el mal, te penses així, el pega a l'aire, el sol, xarres, un companyer i tal, i te'n vas a casa, però despejat, molt bé. Pues sí, també tenim, ahir on tenim l'aparcament dels vehicles, pues també tenim allí una taula i un paellero, que a voltes esmorzem i allí pues, parlem les coses i molt positivament tot. I saber que agarres 4 faves o 2 pimentons, saber que t'has fet tu, això es val tots els diners del món. La creació dels horts urbans d'Ontinyent, horts a xicoteta escala, ha estat una aposta per l'agricultura ecològica i per potenciar el consum propi local. Això també està comportant la posada en valor de les varietats autòctones, de les llavors lligades al nostre territori. Actualment encara tenim la possibilitat de... tenim suficients llavors com per poder fer la nostra horta pròpia i, diguem-ne, portar encara els productes que tota la vida s'han dut, amb les seues diferències, però bueno, tenim, estan recuperant-se les llavors en un banc de llavors, d'ací que dirà la gent a que sigui capaç de poder plantar amb llavors pròpies del nostre territori. Li ajudarà a tindre menys gasto. Si tu tens les pròpies llavors, el gasto és zero. Quan dic zero, és zero. Què m'agradaria? Pues que tots plantaren en llavors d'Ontinyent, avui dia hi ha un banc de llavors, hi ha la possibilitat, i tenim actualment en el banc de llavors d'ací que estem fent, tenim hortalissa de tot tipus. Lo que únic que falta és que la gent s'anime a plantar-la, que la gent s'anime a recuperar aquestes llavors perquè s'adapten millor al terreny, i més ara en l'horatge que està fent, i després m'atrevisc a dir que el sabor és molt millor. Però no sé jo, això ho ha de descobrir cada un, no? Per molt que el diguin, al final, si tu no ho fas, doncs poden dir-te... En el projecte de recuperar les llavors autòctones s'estan creant sinergies entre els horts urbans i altres persones que encara que no són usuàries d'aquests horts, però sí que aposten per les llavors tradicionals. De fet, s'ha posat en marxa recentment un banc de llavors comarcal, Germina la Vall, que pretén recuperar les llavors autòctones i potenciar-ne la seva reintroducció en els nostres bancals i en el consum local. Jo crec que això no és el futur de l'horta. El futur de l'horta no passa per ser horts urbans. Això és un entreteniment per a unes persones que poden dedicar-li una certa part del seu temps. El futur de l'horta d'Ontinyent i de l'horta en general passa perquè recuperem les llavors autòctones, recuperem l'horto com a despensa de la ciutat, en aquest cas d'Ontinyent. Si no aconseguim que la nostra horto ens autoabastisca, entonces l'horto no recuperarà. Correcte, que no anem a guanyar molts diners, és veritat. Però és que tal vegada una persona que tinga la possibilitat de vendre en Ontinyent i sobretot se li faciliten els canals per a poder fer que la seva producció arribi des de l'horto fresca al consumidor, que això és el que tots demanem, només en això
l'horta d'Ontinyent podria sobreviure i moltes persones podrien tindre part del seu jornal en l'horta. No dic tot, però part. I això avui dia ja és molt. Un dels objectius de la Colla Ecologista L'Arrel al promoure el projecte dels horts urbans era prestigiar i conservar l'horta ontinyentina, però també oferir un benefici social, humà i econòmic a les persones que s'integraren dins d'aquest projecte. L'hort urbà del poliesportiu n'és un clar exemple. Allí conviuen des del 2013 xicotets llauradors, alguns dels quals hi són a títol personal, i altres en un projecte de temps d'oci del CRIS. Ramon, Gabriel i Carlos són alguns d'aquests nous llauradors que a títol personal estan a aquest hort. Portem des d'abril més o menys de l'any passat i bueno, van vindre i van voler, bueno, no van voler, van voler, es va netejar tot, es va netejar, es va tractorar el camp i ahí està la senyal de com està. Venim aquí, estem amb els amics, los compañeros de aquí, de la huerta, y pues ir arreglando lo que tiene sembrado, arreglándolo y que no tenga mucha hierba, porque si no, la cosa no, los frutos no darían de sí. Ahora mateixa pues es una preparación, un mantenimiento de la tierra, que ahora la campaña ganem. Y poc més, o sea, vam anar l'altre dia per fem, es va escampar el fem, i ja, pues, el que te dic, ara mateix estem fent més o menys pa les tomaqueres i sempre n'hi ha algo que fer. Quan no són herbetes, que si és això, que si, sempre n'hi ha. Yo, por lo menos, por mi parte, suelo venir casi todos los días. Porque como ahora la situación que estamos también en casa, es que no estamos en el paro, pues chicos, venimos, nos entretenemos. Y es lo que digo el meu compañero, una vía de escape. En vez en cuando hace buen tiempo y nos venimos aquí, nos hacemos la paella o una torrada o lo que sea. Por las mañanas, ahora estaba este chico almorzando y nos juntamos, almorzamos y todo. Yo veo muy buena gente aquí, sí, que no es... Yo le vais a comentar y no vas a tener problemas con la gente. Sí, no. Es muy te vienes, te ríes, te despejas, así que es eso. Te digo una burrada cualquiera, pues mira. Ah. No, y así es la idea. Está claro que el fiques a treballar y cada gusta en el sol, pero el ratet este de que el cruz es en uno buen atre, pam. Pues también te tiene que gustar porque tú ves crecer la planta, te animas, Luego a lo mejor viene y a lo mejor viene el tiempo, viene el verano mal y se quema todo, o lo que sea, y te jode un poquito, pero... No, yo en el meu cas mai haver pensat vorem así, veritat, perquè jo sempre m'ha manejat per un altre terreny, jo sempre he estat a la costa treballant. Entonces, mai de veres me pensava vorem así, i ara que més o menys ja m'ha fet la idea, de veres que me sent molt bé, molt a gust. Sí. Y lo que digo el compañero, es decir, això de que agarres una tomata, un pepino, una ceba, lo que vulguis agarrar, y te la minges, n'hi ha molta diferència, y més nosaltres que no tirem ningún producte, n'hi ha molta diferència de lo que compres, té igual que vaig a 50 cèntims el quilo, però tu te minges algo teu i li notes lo que realment, lo que estàs menjant. I això, de veres, t'ompli i dius, sí, ha valgut la pena, ha valgut la pena, pues mira, fer-me moreno ahí en el bancal, ha valgut la pena. El campo ya sabemos que es duro, ¿no? Porque el que diga que no, se está muy equivocado. Pero yo vienes, pasas el rato, te distraes, ya estoy jubilado, y en mi casa, ¿qué hago? Estás todo el día en la televisión, en el ordenador. Es ya la emoción de decir, vale, esto lo he sacado yo. Ayer mismo le llevé a mi mujer una bolsa de habas, espinacas, y todo el año estoy cogiendo una cosa u otra. Yo no tenía ni idea del bancal, ni de plantación, ni de mantenimiento. Y mira, me vais a vindrer así a base de llibres, a base de internet, que busques artículos, a base de que la propia gent d'ací, que sap
t'ha dit, mira, Gabriel, això, si faig això així, i te diuen, no, pues mira, ho fas així, d'aquesta manera. I ganes tu també d'aprendre. O sigui, perquè si ja vas a la idea de que no t'agrada, que això és l'altre, que mai m'imaginava, no. O sigui, tens que canviar el xip i dir, bueno, ara estic així, i això és el que tinc. Us sentiu en general més saludables des que veniu així? Sí. Sí. De cos i que de sí, cap. Que sí, que sí. Sí, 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 eso principal, yo... Cuatro parets, ah, el teu si cap acaba siguiendo yo, un cuadro. Te mueres. Y ahí no oíces. Te mueres. Si eres una persona que no has parado nunca, pues sí, esto... Y cuando hay que hacer algo en comunidad o lo que sea, pues se hace entre todos una armonía que hay, que es saludable estar con todos aquí. Des d'una vessant lúdica, els horts han pretès fomentar la sociabilitat, ja que el compartir terrenys amb altres usuaris s'aconsegueix la socialització i la col·laboració entre persones que comparteixen un mateix lloc de reunió i treball. També han pogut gaudir d'aquesta experiència usuaris del CRIS, per a qui les eixides a l'hort són gairebé terapèutiques. José Granero, un dels usuaris del CRIS, explica com és una jornada a l'hort. Pues van collir barbaritat, perquè van fer dos taules. Hi havia dos surcs en dos taules diferents, compaginats en altres coses, pepinos també van fer. L'any passat, un any, no sé si farem pepinos, perquè no... Perquè el pepino requereix una taula que estigui alta perquè no se banyi, perquè si no se fa. I aquí, com l'àvia no ve molta àvia en la regaora, doncs no se poden fer cavallons, no se poden fer molts cavallons. N'hi ha que fer, perquè puja l'àvia, n'hi ha que fer-lo taules planes. La idea sorgís des d'una persona que va fer les pràctiques de tècnica d'integració social, que li diuen Anna, i ella volia plantejar algo sobre natura perquè sí que va detectar que en el centre no treballàvem quasi en natura, sols fèiem el dia de l'arbre de forma anual i ja durant l'any no es treballava. Aleshores, aquesta persona va fer el projecte, es va ficar en contacte amb l'Arrel i a través d'Adiem van fer com un conveni on ells entrarien en el nou hort urbà que coincidia que començaven ara a fer. Això va ser ja farà un poc més d'un any i des d'entonces hasta ara estem treballant en este projecte. I però el que més experiència tenia era jo. Jo he anat ensenyant-los les coses, com se tenien que fer, i la gent, pues, com és molt fàcil, això de la terra és molt fàcil. Llavors, pues, anar agarrant-se i ara ja han passat un any, i ara un any és el segon any, pues ja el que van fer l'any passat, pues, un any igual, i ja està. Jo ja m'ho imaginava que seria una activitat enriquidora, però ho és molt més del que tenia pensat. Entre altres coses perquè no sols conec la problemàtica que jo he vist en la teoria durant la carrera, sinó que coneixes a les persones que anen darrere i les seues històries. I a la mateixa hora el bancal és un punt, un lloc on es facilita molt, pues bueno, l'intercanvi d'experiències, és com la comunicació entre els diferents usuaris i jo. Així hi ha una relació molt igualitària entre tots. La veritat és que és molt enriquidor. Pues en aquest moment estan participant 15 persones, han anat en augment. En principi sols participaven 6 o 7 i cada vegada ells mateixos s'han contagiat un poquet i també ha entrat gent nova al recurs i la gent també s'ha incorporat al projecte. Venen dos dies a la setmana, venen dues horetes dilluns i dijous i fan un poquet les tasques de manteniment, recollida i rec de lo que és l'horta. Avui hem començat, que han vingut, i hem començat llevant les brosses de les cebes i ara anem a tirar fem i anem a... que és fem orgànic i anem a regar després. I altres ara estan fent unes anges en les taules on van les tomateres per tirar l'estiércol i preparar-ho per d'ací dues setmanes o tres que anem a plantar les cebes ja. Jo crec que per una part es beneficia tant la relació social com el treball un poquet de contacte amb la natura, del reforç que poden fer d'una cosa que han treballat i han consumit després que han plantat ells i el contacte resta realment així fora en un espai natural i el treball d'estar en companys fent una tasca que és un poquet més oberta. Perquè l'hort no sols participa en ell, sinó que participa gent d'altres famílies o d'altres llocs on comparteixen l'espai i una afició que és l'horta. Jo crec que és, sobretot, un canvi d'aires.
a les activitats que ells tenen habitualment. Aquesta és una eixida a l'aire lliure, que tenen molt a prop del centre del CRIS, però que els ajuda a prendre contacte amb la natura. També tenen una oportunitat molt bona d'aprendre diferents coneixements, en aquest cas doncs, bueno, el desenvolupament de la vida vegetal, en tot el cicle de la vida, des de la plantació de les llavors, el trasplant, el fem a la terra, condicionar el terreny i ja per acabar la recol·lecció. No? Sobretot és un treball en equip també, és la seva característica que més destacaria. Tots col·laborem, tots fem un poc de tot. No? Pues així pues, fem els exercicis, mos pega el sol, estiguem amb els companys i fem coses, després fem la collita i anem fent faena i se lo passem de categoria. L'activitat està funcionant i va un poquet en creixement. La veritat és que ells demanden cada vegada més. Ara està participant un altre voluntari que també controla prou el tema de lo que és el FEM. Ells també demanden a vegades fer ixe planter o treballar un poquet més algunes tasques de treball d'horta que són més de ecològiques. Pues que s'ajuntem molta gent, més gent, i l'un diu una cosa, l'altre diu una altra cosa, i l'altre se riu, i l'altre parla sol, i l'altre parla l'altre, i estem molt bé en els jubilats que n'hi ha, perquè n'hi ha molts jubilats, altres que estan parats, un matrimoni així, l'altre matrimoni ahí, i s'ho passem de categoria. Perquè, a banda de vindre usuaris del CRIS, també n'hi ha altres usuaris del poble, que no tenen res que veure amb el CRIS, i la comunicació és molt bona entre tots, no? També afavoreix pues, bueno, aquestes relacions socials. A part que també és molt motivadora aquesta activitat. Ells mateixos m'ho han comentat diverses voltes, no? Que estan fent altres activitats o altres dies de la setmana i estan esperant que arribi moltes voltes. Què faran la setmana que ve? Ah, doncs has portat el FEM ja, anem a... Què fem? És una font de motivació prou important. Clar, que dona satisfacció, perquè l'has criat i estàs ahí dos mesos que tarda en criar-se o el mes que tarda en criar-se, pues, veient com va creixent i després hi ha el fruto i el collisses i això pues, és de categoria. Si no, que li pregunten a Vicent que quan collien les tomates feia mira, este està maur ja, este està maur, l'altre està maur, i s'ho passen de categoria. Sí, és prou més productiu i també complementa les altres, perquè jo sempre dic que si entrenem en el centre o entrenem els educadors i després això no es generalitza i no treballen en aquestes relacions socials en altra gent, no té ningú sentit que entrenem. Entonces, un poquet el que fa és complementar tot aquest treball anterior que ells fins ara no veien. I també es senten molt realitzats perquè és com realitzar una feina que no es remunera econòmicament, però sí que es remunera de manera anímica i de manera material, perquè sí que recullen el que planten literalment. El que més ens agrada és collir, la collita. Quan ven les tomates, i ven els pimentons, i ven les cebes, i venen les cols i tot, pues això és el que més agrada, collir. Els calabacins, van collir de calabacins l'any passat, barbaritats. Unos nanos així de grans, i més grans i més xicotets, perquè clar, d'una setmana per altra se passa i se fan grans. Sí, la idea és un poquet ampliar els bancals que n'hi ha un poquet colindant i que aquest projecte s'ampliarà també o a centre ocupacional o a altres entitats on ells també un poquet transmetiran aquesta informació o aquest bagatge que ja tenen un poquet de control de l'horta a altres col·lectius, perquè ells també demanaven un poquet més feina perquè són molta gent i en algunes vegades es queden les tasques un poquet justetes. Em pareix una idea imprescindible, de fet, que s'ampliï bueno, el número d'horts urbans que puguen haver no en tinguem, perquè és un retorn al contacte amb la natura, no? Que hem abandonat en la societat industrial en la que vivim. I de per si, imagina que és terapèutica, no sols per usuaris del CRIS, sinó que per a tots en general, aquest contacte amb la natura, aquest tornar a la convivència, no? Perquè a part no són horts particulars en els que jo vaig i treballo el meu i prou, sinó que n'hi ha altres usuaris i s'intercanvien coneixements, experiències i afavorim molt les relacions socials. Jo penso que si hi ha horts que es poden treballar i es poden utilitzar i fer un bé, perquè és un bé importantíssim, a un grup de la societat que necessita una integració perquè se sent excluïda o és excluïda de vegades, pues benvingut siga. Jo penso que això és fonamental, és a dir, aquesta utilitat que li està donant a aquest terreny mort i desaprofitat,
pues jo pense que està, en certa manera, una doble vessant de profit, una per el patrimoni, diguem, d'horto i terreny que tenim, i l'altra per donar-li un ús, una continuïtat i una dedicació a les persones que tenen ganes i voluntat de fer alguna cosa, no? Entonces, jo pense que aquesta barreja pues acaba siguent de profit i jo que sé, fructífera, perquè per lo menos vens, passes i trobes ja els terrenys treballats i anells i en condicions de poder estar ahí molt bé. Sería bueno porque hay mucha gente que lo desearía, al menos mucha gente que necesita de verdad y hay muchos campos que están sin hacer nada. Sería un buen proyecto para la gente porque aparte de estar nerviosos en casa, pasarían más contentos cultivando, creo yo, ¿no? Sería mucho mejor de ver campitos que no están botados ahí, que sería bueno para la gente. Me pareixeria una cosa estupenda perquè n'hi ha molta gent de que a part està jubilat i prejubilat, n'hi ha molta gent també amb moltes necessitats que també els agradaria tenir un trosset per a, en fi, aportar alguna cosa més a casa. Ja no que per afició, sinó per necessitat. Necessitat, és a dir, ara mateix ja te s'acaba, per exemple, a mi me s'acaba el que estic cobrant. Entonces, si no fas això, què fas? Ja no pots dependre de ningú, tens que buscar-te-ho tu. No tens altra, i jo crec que és molt bona idea per a la gent que realment ho necessite. Sí, jo crec que sí. N'hi ha que treballar perquè, o sigui, si treballa, menja. Tinc menjar assegurat. I m'ha parit molt bé que s'aprofiten, perquè estigui perdut, val més que estigui treballat. Així el terreny no es perd i la gent va traguent coses. I on tinguem té les ferramentes per a fer-ho. Tenim horto, tenim secà. A nivell alimentari, ens referís, no ens va salvar a tots de la pobresa, tampoc ens dona la riquesa, però ens aporta una part fonamental dels nostres que viures. I això l'horto avui dia pot fer-ho, pot fer-ho. Fa falta gent que s'ho crega, gent que siga capaç d'agafar i fer-la productiva, de forma sostenible però productiva. I sobretot autoritats locals que siguin capaces d'entendre el projecte i en què pot ajudar això a la ciutat en la que viuen. Un parc ajuda, ajuda a fer esplai. Un horto ajuda a alimentar a la gent. Tenen que pensar també que tenen el terreno abandonat, no treballen per res. I claro, si no l'Ajuntament, els veïns s'obliguen a que ho treballen, perquè és un perill d'incendi, de brutícia i de tot. I jo penso molt positivament perquè el terreny està treballat i a l'hora que el dueño vulgui això els terrenys, s'abandonen i ja està. No n'hi ha cap de paper firmat com a que nosaltres això és propietat. Ja Jordi tuvo que a ver si no lo dejaban y tal para que no estuviera ahí de broza. Y entonces le dijeron que no. Pues muy mal hecho, porque lo mismo que está este, puede estar ese de ahí al lado. Y estaría estupendamente, pasarías por ahí por la carretera y lo verías todo como esto. A ver, yo les diría que eso es, mientras estén bien con vosotros, l'únic que tenen és el terreno cultivat, no el tenen ni ple de rastolls i el tenen ben cultivat. No el tenen com altres llocs que es veu per vorera ahí darrere, que està erm, i això tal o pronte es perd. Nosaltres abonem la terra i, en fi, la treballem i és diferent. Això és el millor que hem pogut fer per a la gent que està en el pare o per a la gent que encara és jove, ja està jubilat, o mil jubilats que n'hi ha molts, ve així i per lo menos no pensa en altres coses. Ni tenen, no va al bar, perquè jo antes anava al bar i em passava allà el rato, i així m'ho passa, però molt millor, molt millor. I jo la veritat, tots els dies estaré així. La valoració que podem fer després de 5 anys complets ja de projecte, la valora de forma, pues, intente fer-ho objectivament.
no és ni fortament positiva perquè no s'han complit totes les expectatives, però el que sí que es demostra és que sí que hi havia una necessitat d'això. Perquè hi ha usuaris. Entre la colla ecologista i els bancals veïns, doncs possiblement hi ha gent més de 120 usuaris. Això vol dir que la gent, en el fons, no està tan lluny de la terra, sinó que quan es troba en ella i la toca, doncs li agrada. Encara que sigui un ratet, però li agrada. Es veig bé, vull dir, a mi és que em pareix molt bé que una persona estigui ahí intentant veure que les caradilles hi van, vull dir, és que és una vinculació, però si és que nosaltres som natura, no? Estem vinculats en la terra i en lo que la producció de la terra, i jo crec que em pareix molt bé. És una manera de participar directament en la teua vida i en el teu procés. Jo crec que sí, està bé. Ho mire molt bé. No vull fer verema a França, ai, mare. Jo vull treballar-me a terra, ai, mare. Jo vull treballar-me a terra. I si no marxe, no em case, ai, mare, que les xiquetes fadrines, ai, mare, no volen xicots amb mula. Jo no puc donar la culpa, ai, mare. Tu pels fills vols lo millor, ai, mare. Tu pels fills vols lo millor. Qui és que obliga el llaurador, ai, mare, a deixar-se mare terra, ai, mare, per ell mil malediccions, per ell mil malediccions.